El servei local de teleassistència és un servei social bàsic i en aquest moment ha esdevingut ja molt important a tota la demarcació de Barcelona. Aquest servei permet a les persones grans o persones amb dependència poder continuar vivint a casa seva, però amb una connexió molt directa que els permet avisar en cas d'emergència, de no trobar-se bé o en alguna situació de risc. El Servei Local de Teleassistència és un servei preventiu i de proximitat. És un dels programes socials amb més implantació territorial i amb una elevada satisfacció per part de les persones usuàries. Es presta amb la col·laboració dels municipis de la demarcació de Barcelona que participen en el finançament i en la prestació del servei. El centre d'atenció gestiona més de 3 milions de trucades a l'any i atén una mitjana de 150 emergències sanitàries o socials al dia. A més, el Servei Local de Teleassistència fa més de 100.000 visites domiciliàries a l'any. Servei Local de Teleassistència, bon dia. Hola, senyor Joan. Hola, molt bon dia. Ah, i tant. Què tal, com està? Vale, perfecte, doncs molt bé, parla molt amable, eh? Vinga, que passi molt bon dia, una abraçada. Adéu, bon dia. Adéu. A través de l'atenció telefònica, les visites domiciliàries i el suport de les unitats mòbils, s'atenen 64.000 persones usuàries, les 24 hores al dia, els 365 dies de l'any. Apostem per la innovació en teleassistència, incorporant dispositius de seguretat i de geolocalització i nous instruments per millorar la prestació del servei. A més, amb noves eines de comunicació i gestió, hem acostat el servei a la ciutadania i als municipis. Si nosaltres som capaços, a través del servei de teleassistència, garantir l'autonomia de totes les persones grans, però que no necessitaran estar en una residència o no necessitaran altres serveis més costosos, estem garantint la pervivència d'aquest estat del benestar.